Quan s'acosta al final de la temporada del cereal, els pagesots s'ajunten per celebrar l'anyada i fer un dinar de germanor. El que va començar com una festa entre quatre amics, ara congrega més de 500 persones. Enguany, 15 màquines han segat juntes la finca de Son Joi a Vilafranca per celebrar la festa del batre. Cada any venim nosaltres. Com així? Perquè m'agrada molt, som pagesos nosaltres. Venim aquí a cosechar i a passar molt bé. A veure les màquines com estan funcionant, que és una passada això. Tanta gent, tanta germanor, aquesta festa, un 10. Enguany és el 6 any consecutiu que els pagesos fan la trobada. Primer berenen a un conegut restaurant del poble i després les màquines desfilen pels carrers de Vilafranca fins a arribar a la finca on han de batre. Ara és final del batre i fem aquesta festa i un menor. Tot molt bé, i totes les màquines juntes i almenys fem un pot de festa. Enguany la festa s'ha deslluït una mica pels resultats de la campanya. Segons els pagesos, la falta de plogudes durant els mesos d'abril i maig i la sequera tan forta han fet minvar prop d'un 30% la producció. Els mesos d'abril i maig l'aigua molt va fallar i la producció no ha estat xereca del tot, ha estat quasi molt comparable l'any passat, però calculam que entre un 35-40% menys de producció per hectàrea l'entenguda. Enguany manco preu que l'any passat, manco producció i els gastos pues, els mateixos com cada any. En manco d'una hora, 15 màquines fent feina a la vegada han segat tots els cortons de la finca de Son Joi.